Transferència tèrmica. Anem a determinar com podem transferir amb una planxa termorregulable la tinta d'una imatge fotocopiada sobre un suport per a pintar, especificant els passos necessaris i els aspectes fonamentals per poder dur a terme aquesta pràctica. Per aconseguir els objectius, seguirem aquests passos. La transferència electrogràfica implica el pas del tòner que forma la imatge, des del seu suport inicial, la fotocòpia, a un altre, el receptor. La invenció de la fotocòpia es va atribuir al 1938 a Chester F. Carlson i la seva posterior comercialització a la Xerox Corporation. La seva aplicació en pintura ha ampliat enormement el paisatge de solucions i procediments tecnicoplàstics. Hi ha diversos tipus de transferència. Els més comuns són transferència en dissolvent, transferència adhesiva en fred i transferència tèrmica. La característica que diferencia aquest tipus de transferència de les esmentades anteriorment és, respectivament, un major contrast i saturació, juntament amb l'absència de relleus i residus adhesius o cel·lulosa blanquinosa. La raó és la presència d'un adhesiu de fusió calenta sobre el paper, que per la calor i la pressió d'una planxa ens permet transferir la imatge a un nou suport. El conegut com transfer és un procediment d'impressió que només requereix una impressora de tinta convencional, el paper de transferència adequat i una planxa ajustable en temps i pressió de temperatura. És possible imprimir sempre sobre superfícies que suporten altes temperatures, teixits, papers o taulers. Mai hauríem d'utilitzar materials que continguin plàstics com a suport. Entre els factors implicats per a l'èxit de la transferència tenim la qualitat de la tinta de la fotocòpia i la seva adaptació al tipus de paper de transferència, el suport receptor, el seu tipus i el seu estat, la temperatura, el temps i la pressió de la planxa. Hi ha quatre tipus diferents de paper de transferència, depenent del tipus d'impressora, la servoinjecció de tinta i del to del suport, lleuger o fosc. Les impressores d'injecció de tinta funcionen polvoritzant tinta sobre paper. Tenen un cap incorporat amb molts filtres diminuts que dosifiquen la tinta sobre el paper i utilitzen cartutxos amb tinta líquida. Els làsers no utilitzen cartutxos de tinta, sinó tòner, i funcionen de manera similar a una fotocopiadora. El tòner és una pols seca composta per pigments que han estat triturats i convertits en pols. Si intentem imprimir en paper no compatible amb la impressora, la impressió quedarà arruïnada i fins i tot la màquina. Per fer la transferència necessitarem els següents materials. Fotocòpia sobre paper transfer, per a alguns papers amb imatge invertida, és a dir, reflectida horitzontalment. Superfície receptora, suport de la pintura, porosa i magra, no grassa ni plàstica, que suporte temperatures superiors a 150 graus centígrades. Aquestes són les eines bàsiques per a procedir a la seva elaboració. Aquesta pràctica està lliure de riscos sempre que l'equip estigui en bon estat i s'utilitzi correctament. A continuació, s'indicaran els passos a seguir per a dur a terme una correcta elaboració de la transferència tèrmica. En primer lloc, prepara la imatge des d'un programa gràfic, el dibuix, la foto o el text que vols transferir. Configura els paràmetres de la impressora d'acord amb les recomanacions de cada tipus de paper transfer, tipus de paper o gramatge, impressió en mode espill o normal, sempre entrada de paper manual, full per full. Col·loca el paper transfer a la safata de la impressora, assegurant-te abans de començar a imprimir que el paper de transfer està col·locat en el costat correcte. Si no estàs segur, fes una prova d'impressió amb una fulla normal marcada amb un senyal orientatiu. Retalla la imatge deixant un petit marge si cal. En els papers de transfer làser tipus no cut, no cal retallar perquè el fosc no es transfereix.
Prepara la planxa segons les recomanacions de cada tipus de paper pel que fa a temperatura i temps. La pressió ha de ser sempre la màxima que admet el suport en funció de la seva rigidesa i gruix. Espera fins que escalfe i abans la temperatura seleccionada. Preplanxa la tela sola per a llevar-li humitat i arrugues i espera que refrede. Ubica el transfer sobre el suport. Si uses paper que es transferís de cap a per amunt, retira el paper protector i posa el transfer amb el disseny a la vista. Si estàs utilitzant paper que es transferís de cap per avall, tipus espill, encara el disseny al suport. Col·loca un full de paper protector per a protegir-ho de la placa calenta de la planxa. Tanca la planxa fins que soni l'alarma de temps. Retira en fred o calent segons el tipus de paper que estigues utilitzant i l'acabat que desitges obtenir. És possible transferir amb una planxa domèstica, sense utilitzar vapor, encara que lògicament el control sobre la transferència és menor. Per a una millor transferència, procura triar una fotocòpia que siga nítida, no pixelada ni borrosa. La fotocòpia s'ha de reflexir horitzontalment, en mode espill. Si us interessa mantenir la posició original en la transferència i el paper, s'ha d'aplicar de cap per avall. És possible transferir sobre un fons prèviament imprimat o intervengut amb pintura o dibuix, sempre cuidant perquè no l'afecte la calor. Una vegada realitzada, es pot pintar sobre ella parant atenció a la compatibilitat dels materials, així com a la norma general gras sobre magre. Hem après una forma senzilla i ràpida de transferir amb una planxa tèrmica i paper transfer una imatge fotocopiada en un suport per a pintar. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs en independència.